Dona, ets llavor en donar vida. Forta i sense descans, lluites pel fruit de la terra i per aquell que hi camina. Dus el pes de la humanitat a les mans. Com a filla del sol, escoltes el xiu-xiueig de l'univers. Et diu a l'oïda que de l'home ets complement i companyia. Entre les notes del llaüt, dansa joiosa els rituals d'una vida propícia. I sense pressa i lliure, et submergeixes en essències dolces d'equilibri i justícia. Per tu han decidit que ets un home a mitges, un ser inacabat. Has deixat de ser teva per ser del teu pare, espòs i fill una propietat. Dins d'una gàbia d'or files el seu llinatge mentre et descuses la vida. I enyorant la immensitat del firmament, embastes entre teles les notes tristes d'una lira. Queda en mans de ben poques el secret del coneixement. I arribem a la dona sense imperi. Hi ha algú que et consideri? Nena sense nom propi i infantesa robada. Bescanviada com a tresor, ja ets nena casada. El teu mirar, escoltar i dir ha de ser submís. Els teus sentits respiren si se'ls dona permís. No hi ha pas ningú que et consideri. Pobra dona sense imperi. Pas a pas t'endinses amb 1000 anys d'opacitat. I què se n'ha fet del teu anhel de perseguir el coneixement i la veritat, si només per voler saber se't bateja com a culpable del pecat? 10 segles són massa temps per una edat només mitjana. No ho penses tu també, dona amagada, que més valdria escurçar les hores i passar-la en una setmana? De cop sembla que el món gira i que tot torna a un començament, que la humanitat es belluga per donar valor al raonament. Però si ets dona de planta baixa, per tu no hi ha mirament. Voldran l'obra de la teva mà, però oblida't de cultivar la ment. I si ets al capdamunt de l'escala, tampoc no et consideris afortunada. Sí, rebràs una educació magistral, però amb una intenció amagada, que juguis un bon paper al joc de la diplomàcia matrimonial. Dona de somriure enigmàtic, et falten uns anys per gaudir d'un renaixement sincer i pragmàtic. Ja n'hi ha prou, ja estàs cansada. Has treballat igual que ell, més de 15 hores per jornada. Però sembla que els teus minuts no es valorin amb la mateixa durada. Ja ha arribat el moment, no pots seguir així, callada. T'empoderes i per fi surts al carrer. Això canviarà d'una vegada. Poc pensaves que pel camí es marciran 120 roses escapçades. Des d'avui i en endavant, mai no quedaran oblidades. Ja no estàs sola, ja no et sents de mans lligada i encetes una nova etapa, l'edat de la primera vegada. Ets tu qui decideix sortir de casa, professional, amb mirada alta i determinació. Els pantalons o els cabells curts ja són la teva decisió. Per fi ja ets universitària i Premi Nobel, i sí, ja participes a una votació. Hem arribat a l'aquí i a l'avui. Ja no acceptes transgressions. No et fa por parlar. T'has omplert de raons. I des d'aquí on respires, perquè el món t'hi ha col·locat, et compromets a escoltar la història d'aquella dona del present que encara viu al passat. Avançarem camí junts i juntes. Som persones, som tots iguals. Escurçarem la distància que ens separa sense por a fer una bona caminada. Vols que et digui una cosa? Acosta't. Jo no estic gens cansada. Ja hem parlat de l'ahir i ara toca mirar cap al demà. Hem format un bon equip que assumeix un compromís ben clar.
Aflorarem el lideratge femení. Farem emergir el talent amagat. Construirem empresa i construirem societat. Fins que arribi aquell dia en què entre dones i homes ja no s'hagi de parlar d'igualtat. Dona, saps que aquí tens un lloc? Des de l'entusiasme et cridem. Suma't i multiplica amb nosaltres. Juntes ho aconseguirem.